Bona tarda, o bon dia, o bona nit. Tornem aquí a estar amb vosaltres, amb tots vosaltres petits i grans, una altra vegada. I avui amb un conte molt especial. Jo me l'estimo molt. És el primer conte que em van publicar, en Jordi Dormilega. I li dedico al meu fill Jordi, que no és gens ni mica dormilega. Mireu, aquest és en Jordi. És molt espavilat. Només hi ha una cosa que li costa molt de fer, i és llevar-se cada matí. Ho prova tot per treure's aquella son tan enganxosa que té. Obre la finestra ben oberta perquè l'aire fresquet del matí l'espavili. Després, agafant-se per les parets i com pot, arriba fins al lavabo i es renta ben bé la cara amb aigua ben freda. Però no hi ha manera que aquella son tan enganxosa l'abandoni fins al migdia. El que més li fastigueja és que tothom, la mare i tot, li diuen «Apa, dormilega, lleva't, que ja és d'hora». No sap què fer. Un dissabte va arribar l'àvia a casa d'en Jordi. Venia a passar uns quants dies, com fan totes les àvies, i de seguida es va adonar que en Jordi n'hi passava alguna. Així, a l'hora d'anar a dormir, li va dir «Jordi, explica'm què passa». I quan en Jordi li va haver explicat, li va dir «No t'amoïnis, jo t'ajudaré. Veuràs, demà al matí». I molt fluixet, li va explicar el que havia de fer a cau d'orella. L'endemà, en Jordi es va llevar el primer que tots. Això és el que l'àvia li havia dit. Lleva't ben d'hora, que ningú vegi el que faràs. Així és que en Jordi, agafant-se així per la paret, va arribar fins al lavabo. En allà es va passar les mans per sobre dels ulls sense apretar. Va fer una boleta amb aquella son enganxosa i després va agafar el got de rentar-se les dents i va posar aquella boleta de son a dins del got dient les paraules màgiques que li havia dit l'àvia. «Son, soneta, queda't aquí amagadeta». Després en Jordi ja no se'n van tornar al llit, malgrat que en tenia molta de son. Al cap d'unes estones va llevar la mare i tenia molta set, vés a saber què havia sopat, potser va callar, i va anar al bany. Va agafar el got, el va omplir d'aigua i gluc-gluc una vegada, i gluc-gluc una altra vegada, i gluc-gluc. Vinga a beure aigua. I tot d'una. Oh, quina son que tenia, no se la podia pas aguantar. Així que se'n van tornar al llit. Aquell dia tot va anar cap per avall. Sort que era diumenge. Em sembla que van esmorzar a l'hora de dinar per anar... dinar a l'hora de berenar, què sé jo. Però en Jordi, que s'havia llevat el primer, l'àvia ho va dir-ho davant de tota la família i li va dir «Molt bé, noiet, però vigila amb els amagatalls», li va dir a cau d'orella. L'endemà en Jordi va tornar a llevar-se el primer i se'n va anar cap al lavabo una altra vegada. Va dir les paraules màgiques, aquesta vegada entremig de les pintes. I després, quan es va llevar la seva germana, que es feia unes punxes de colors al cap, va ser ella la que es va quedar ben adormida i no va anar a l'institut. Així, durant tota aquella setmana, tots van anar provant la son d'en Jordi. Un dia el pare, quan s'afeitava, no va poder acabar d'afeitar-se i se va haver d'aguantar de la cadeneta del vàter. Un altre dia un ocell, i les formigues que van anar entremig dels geronis, i el gos, i fins i tot una papallona. En Jordi estava ben amoïnat. La seva son estava causant tants embolics. I l'àvia, va dir «Me'n vaig, estimats. Us estimo molt, però jo també me'n vaig. Estic molt a gust a casa meva, també». En Jordi va córrer cap a ella i va dir «Àvia, baixeta l'orella, què faig? Què haig de fer?» L'àvia va somriure i li va dir «Jordi, no cal que facis res. No has vist aquesta son tan enganxosa que tenies? Gairebé l'has repartit tota. I no t'has adonat que t'has llevat cada dia el primer? Apa, dona un petó, bailet. Corre, sigues bon minyó». En Jordi va somriure satisfet, però encara va estar més content quan a la porta, quan l'àvia es va acomiadar de tots, els hi va dir «Adéu-siau, família, i no sigueu tots tan dormilegues, a veure si preneu exemple d'en Jordi». I Xino Xano, l'àvia,
se'n va anar cap a casa seva. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. I un petó per aquí, un petó per allà, un petó per tots i fins demà.